fàbrica Batlló va ser una promoció dels germans Batlló per crear una sola instal·lació industrial que agrupés tot el procés productiu d'un sol integralment. Al cap de 19 anys d'activitat la van posar en venda. Va ser l'oportunitat de l'adquisició per part del patronat de l'Escola Industrial per poder crear un complex educatiu. La Diputació de Barcelona va destinar les escoles que tenia previst crear en aquest recinte. L'expulsió de l'activitat fabril cap a la perifèria de les ciutats ha portat beneficis a la ciutadania. Ha permès que hi hagin instal·lacions d'equipaments públics de proximitat de cara a les persones. La fàbrica es va fundar a primers del segle XX, l'any 1904. L'empresari Josep Humbert ja tenia una fàbrica a Sant Feliu de Codines i aleshores decideix venir a Granollers. Aquests terrenys estan ben situats, ben comunicats i aleshores és una fàbrica dins del que és el teixit industrial de la ciutat que serà cada vegada més important. El teixit industrial de Granollers és bàsicament una indústria tèxtil, cotonera, i aquesta esdevindrà una fàbrica de referència dins d'aquest sector. Tindrà una vida continuada des del 1904 fins al 1991, pràcticament tot el segle XX. En el moment del tancament de la fàbrica, quan la fàbrica deixa de ser una fàbrica tèxtil, l'Ajuntament de Granollers arriba a un acord, un conveni, i a partir d'aquí es comença a dibuixar el que seria un pla d'usos, que ja des del seu moment es defineix com un pla d'usos d'activitat cultural. Primer amb un centre tecnològic universitari, després amb un centre de cultura popular i tradicional, amb una biblioteca, amb un espai d'assaig per músics, amb una escola de teatre, una fàbrica on ja no es produeix teixit, es produeixen creacions artístiques. Jo penso que és un tresor, és a dir, disposar del nostre arxiu és disposar d'un fil d'història absolutament extraordinari. L'arxiu administratiu, el que signifiquen l'activitat empresarial, però l'arxiu, per exemple, dels treballadors, l'arxiu de les persones que van treballar, hi ha els mostraris, com i de quina manera es venia allò que feien aquí. Per tant, l'arxiu en el seu conjunt és una eina que hem d'explotar decididament perquè és un petit tresor que hem de no només conservar, sinó que ens ha d'ajudar a jugar, a més tenint en compte que aquesta és una fàbrica de creació. La gent que treballa en la nostra direcció, que ha de redactar, dirigir projectes constructius, s'ha de basar en el que inicialment es va fer. I això només t'ho pot permetre posar a disposició un bon conjunt de patrimoni documental. I l'Arxiu de la Diputació ens el posa molt a l'abast i ens facilita molt la seva consulta. Per tant, és d'imprescindible utilitat.